La previsió de l'oratge per a este dijous, dia 11 de febrer, tindrem intervals ennuvolats amb precipitacions dèbils en l'interior de la meitat nord, sense descartar que es produïsquen en la resta de manera aïllada i ocasional. Les temperatures mínimes sense canvis i les màximes en ascens. El vent de l'oest fluix moderat amb ratxes fortes en l'interior. Quant a les temperatures, Requena tindrà avui una màxima de 16 i una mínima de 9 graus, Ontinyent màxima de 20, mínima de 12, Gandia màxima de 22, mínima de 15 i València tindrà una màxima de 23 i una mínima de 15 graus.